La primera moció fa referència a nomenar membre del Consell d'Administració de l'ICB, que com saben és l'òrgan de gestió de la televisió i la ràdio de Barcelona, un organisme públic on va haver-hi una baixa d'un membre i seria qüestió de nomenar un nou membre. Aleshores, primer necessitaria assentiments o no sobre la processió de l'urgència d'aquesta qüestió. Convergència, afirmativament. Ciutadans, afirmatiu. Esquerra, també. El Partit Socialista, també. Partit Popular, també. Abstenció. A veure, un moment, estan primer apreciant l'urgència, o sigui, si s'ha d'incorporar, perquè encara no s'havia manifestat. Ara entrem a procedir a la qüestió en si, diguem-ne. Bueno, Barcelona en Comú també, per tant, queda incorporada perquè s'aprecia la seva urgència, i ara, si volen intervenir, però ha de ser un minut, perquè no estava previst a la Junta de Portaveus. Funciona? Sí, val. No, que nosaltres ens abstenim amb designar Carles Boig, bàsicament perquè el juny d'aquest any els treballadors i treballadores de BTV, que estan en gran majoria externalitzats, en concret ICB té 20 treballadors i treballadores i hi ha 160 externalitzats amb una empresa que es diu Lavínia i 40 més que alguns ja han estat acomiadant-se amb altres empreses, doncs aquests treballadors i treballadors en assemblea van decidir al juny sol·licitar la dimissió de tot el Consell d'Administració. El Consell d'Administració no els ha fet absolutament cap cas, s'ho ha passat pel folre, bàsicament, i ara ens trobem que el dilluns a les 9:30 convoquen una concentració perquè tenen judicis per cessió il·legal de treballadors i treballadores, en concret 60 demandes, perquè entenen que porten tota la vida treballant per BTV i continuen subcontractats quan ells el que demanaven és passar a ser part de la plantilla ICB i per això van sol·licitar la dimissió del Consell d'Administració. Per això ens abstindrem. Gràcies. Necessiten obrir torn la resta de grups per pronunciar-se. Volen obrir torn o ho deixem així? Bueno, aleshores, consta el posicionament favorable de Barcelona en Comú i de Convergència i Unió. La CUP ja ha dit que s'abstenia. Necessitaríem saber el posicionament de Ciutadans. Abstenció. D'Esquerra Republicana. A favor. I del Partit Socialista. A favor. I queda el Partit Popular. A favor. Per tant, amb la majoria de grups a favor i l'abstenció de CUP i Ciutadans, quedaria aprovat el nomenament.